Hola a tothom, moltes gràcies per venir a la quarta jornada gastronòmica de les plantes oblidades. Estem molt contents de veure una sala tan plena. Bé, aquí a Xerrades Tècniques començarem la xerrada. Aspectes a tenir en compte a l'utilitzar les plantes amb finalitats terapèutiques. Presentarà Anna Escalé Besa, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina Familiar i Comunitària, màster en Medicina Naturista. Anna Escalé Besa, nascuda a Puig-reig, Berguedà, el 1987. És llicenciada, com hem dit, en Medicina per la Universitat de Barcelona i està especialitzada en Medicina Familiar i Comunitària. Té el màster en Medicina Naturista per la Universitat de Barcelona i L3 i el Col·legi de Metges de Barcelona i és coautora del llibre Guia terapèutica, plantes remeieres de l'editorial Farell. Molt bé, us deixo amb ella, un aplaudiment. Agafaré el micro perquè estic malament del coll i si no, potser no aguantaré tota la xerrada. Bé, doncs, gràcies Albert per presentar-me. Farem aquesta xerrada sobre quines coses hem de tenir en compte a l'hora d'utilitzar les plantes en finalitats terapèutiques des d'una vessant més de la medicina. Jo treballo al sistema públic, en un ambulatori, i bàsicament la necessitat que vaig veure és que hi ha molts pacients que utilitzen plantes medicinals i a vegades nosaltres, per la desconeixença, no sabem massa com acompanyar-los en aquest procés i a vegades senzillament no es tracta que els hi receptem perquè ja els hi ha pogut recomanar algun altre professional, però sí que això ens pot interaccionar a l'hora d'algun fàrmac que s'estiguin prenent o podem nosaltres veure a l'analítica alguna alteració i sí que hem de poder preguntar si hi ha un consum de plantes per ajudar-los a que com a mínim no ens interaccionin o que puguem minimitzar els efectes secundaris potenciant els beneficis que en puguin treure. Talleu-me, o sigui, deixaré una mica d'espai al final per fer preguntes, intentaré, tot i que hi ha moltes diapositives, centrar-me en el més important i després si algú vol la presentació no tinc cap problema en passar-li, però que sí que és veritat que si al llarg de la xerrada dic algun terme més tècnic que no enteneu o em voleu parar per fer algun aclariment o això, no tinc cap problema. De fet, jo el que aprenc de fer aquestes xerrades és una mica del feedback vostre, perquè jo sempre dic que a nivell de plantes segur que hi ha molta gent que en sap molt més que jo i jo puc aportar una part i llavors em puc enriquir dels vostres coneixements també. Dit això, comencem una miqueta amb la xerrada. El fet que jo sigui avui aquí i que hagi pogut conèixer aquestes jornades és segurament perquè em van conèixer a través de la guia. Aquesta guia ve del treball del final del màster i de la necessitat aquesta de jo tenir algun material a la consulta perquè, clar, evidentment en el cap no ho tenim tot i necessitava poder tenir algun material per poder consultar. I pensava que potser altres companys meus de professió podrien tenir la mateixa necessitat. La vam editar amb el Pau Cardellà, que també el trobareu, que és un botànic, que també trobareu a la tarda fent unes píndoles de mels i això, que també us recomano molt. I només això, només perquè sapigueu una miqueta el fet del per què estava aquí. I de fet la xerrada no deixa de ser una mica un resum de la guia, que és el que jo més he treballat. Dir-vos, potser aniré tapant, tu em vas apartant perquè si no... Una miqueta veureu que jo parlo molt de fitoteràpia, també parlo de plantes, però molt de la fitoteràpia i de la fitoteràpia moderna, perquè jo em va sorprendre molt quan jo pensava que utilitzàvem les plantes per disminuir o sigui, que la gent utilitzava per disminuir el consum de pastilles, de comprimits, i en canvi vaig veure que bona part de la fitoteràpia es pot receptar en comprimits i que de fet si anem a buscar un ús terapèutic molt concret i volem ajustar molt bé les dosis, és l'única manera que tenim la certesa de fer-ho. Llavors, quan parlem de fitoteràpia és aquesta branca de la medicina que utilitza les plantes que tenen propietats terapèutiques i amb una finalitat de guarir o a vegades és senzillament de complementar amb algunes patologies. La diferència entre planta medicinal o droga vegetal és això, o sigui, la planta una planta medicinal és aquella planta els òrgans de les quals, que pot ser un o varis, que després veurem, tenen finalitats terapèutiques, però la droga vegetal és aquella part concreta de la planta que utilitzem en finalitats terapèutiques, perquè moltes vegades, i això és una cosa a tenir en compte, no tota la planta és terapèutica, pot ser que només siguin les arrels, com és el cas, aquesta és la valeriana, i la valeriana, de part terapèutica, de droga vegetal, només té l'arrel. Si jo busco un comprimit o em faig una infusió de valeriana i fico fulles, em pot anar molt bé com a efecte de fer una infusió,
però en canvi a nivell terapèutic no tindrà cap ús, perquè les fulles no tenen cap ús provat a nivell terapèutic. I això és el que anirem repassant una miqueta, que són coses que s'han de tenir en compte. Una miqueta, no ens estem inventant res, o sigui, a nivell de fitoteràpia està tot descrit, vull dir, hi ha moltíssimes coses descrites, ve de molt enllà. De fet, s'utilitzen les plantes des d'abans de Crist i de fa molts anys, no? El que sí que és veritat que hem anat evolucionant cap a una fitoteràpia més moderna, una fitoteràpia actual, on cada vegada hi ha més estudis científics i una miqueta és el que hem de reivindicar, no? Que es puguin fer estudis per realment verificar usos i comprovar usos populars, que segurament que són certs, però que ara ens basem només en els usos populars i poder-ho demostrar o poder afiliar això científicament i a part treure'n els efectes secundaris, les possibles interaccions a nivell de dosis per evitar sobredosificacions, és a dir, anem cap a una fitoteràpia on hi hagi productes de qualitat, on puguem fer-ne un ús segur d'aquests productes i on tinguem una eficàcia demostrada, no? És una miqueta cap on anem. Veureu que la majoria de vegades quan parlo d'extractes d'aquesta droga vegetal, o sigui d'aquesta part de la planta que realment és terapèutica i que siguin estandarditzats, perquè hi hagi uns controls de qualitat i de fet cada vegada hi ha productes de més qualitat al mercat, però sí que han de poder estar estandarditzats. Llavors cada planta té com uns controls de qualitat i això ens dona garanties que aquell producte realment ha estat elaborat en unes bones condicions, que les dosis que ens diuen són les dosis que realment porta el producte i això fa que puguem fer un consum molt més segur d'aquell producte. És veritat que tenim un marge terapeuta ampli, és a dir, no vull assustar ningú quan parlo de sobredosificacions perquè sí que és veritat que amb la medicina convencional hem d'estar molt alerta quan receptem un fàrmac perquè hi ha unes dosis que són aquelles i que si em passa puc tenir efectes perjudicials, aquí el marge és bastant més ampli. Amb la majoria de les plantes, sempre hi ha excepcions i hi ha plantes que just passar una miqueta ja podem tenir algun efecte secundari o algun efecte de sobredosificació, però en general tenim un marge ampli, vull dir que per la vostra tranquil·litat, per més que vulguem ajustar dosis, si em passa una mica no passa la majoria de vegades res. La majoria tenen una activitat suau moderada, és veritat que hi ha plantes més potents i menys, però ens movem dintre d'aquests marges i jo sempre les aconsello amb patologia lleu, moderada i moltes vegades com a part d'un complement, però pensar que una planta ens pot solucionar una patologia greu com a únic tractament doncs és viure una miqueta d'il·lusions, pel meu pensar. Llavors, tenen un paper important i la gent les utilitza, però sempre hem de tenir present davant de què les estem utilitzant. I el que és clau, amb una base científica darrere que ens avali i que faci que aquests productes cada vegada ens haguem d'esforçar més perquè tinguem més coneixements i per tant la indústria també s'hagi d'esforçar a fer productes de qualitat, no? I que hi hagi una legislació darrere, això és fonamental. Aquí en aquest sentit anem una mica més coixos, hi ha altres països d'Europa que estan més avançats, però allà estem, que hi hagi una bona base darrere que ens pugui recolzar. Dit això, una miqueta el que us deia, el que parlarem a la xerrada, doncs què hem de saber abans de prendre una planta, sobretot de deixar clar que parlo amb finalitats terapèutiques, és a dir, jo, encara que penseu aquí que no parlo de la infusió de camamilla, o sí, que ens pot anar molt bé, però quan jo vull un ús concret, doncs és aquí, que realment què he de tenir en compte. És molt important saber el que us deia, que no totes les parts de la planta són terapèutiques, per tant, quina part d'aquella planta és terapèutica i per tant és la que he d'anar a buscar. Quina forma de presentació vull? Hi ha moltíssimes formes de presentació, les infusions són unes, ara les veurem, però puc trobar el que dèiem amb comprimits. A mi em va sorprendre molt veure que hi ha molts comprimits que són de fitoteràpia, i llavors puc prendre una pastilla que només sigui de plantes. Quina dosis o quantitat he de prendre, cada planta és diferent. Perdoneu. Una miqueta, si jo vaig a buscar aquests comprimits, què hauria de trobar a l'envàs, perquè hi ha moltes empreses que en comercialitzen, però no totes realment tenen uns controls de qualitat estrictes, llavors una mica que puguem ser crítics a l'hora de comprar un producte o un altre, què hauria de trobar en aquest envàs. Igual que tots tenim clar que quan visitem un nen i li volem donar el paracetamol per la febre li hem d'ajustar les dosis en funció del pes,
doncs si algú li vol donar una planta, doncs també hauríem de tenir en compte que és diferent un nen que un adult que un ancià. Llavors també hem de tenir en compte aquest ajust de dosis i altres precaucions que també veurem. Les plantes tenen diferents parts, d'això tots en som conscients, i és una miqueta el que hem de veure, és a dir, només la part florida, que és terapèutica, és tota la planta, tota la part aèria, només són les arrels, només són les flors, només són els pètals, i això és qüestió de mirar cada planta. Després ficarem alguns exemples i veurem que hi ha plantes que hi ha diferents parts, la majoria, però n'hi ha d'altres que no, que només són les arrels, o que només són les flors, o que només són les fulles. Llavors és important perquè puc ficar altres parts de la planta si no són tòxiques, no hi ha problema per incloure-les en una infusió, però realment el que serà terapèutic i el que he de calcular és la part que jo fico que és terapèutica, perquè la resta poden servir d'acompanyament, per donar gust, per fer-ho més bonic, el que vulgueu, però no per un ús terapèutic. El que us deia, a partir d'una droga vegetal, és a dir, si repassem que era aquella part de la planta que és terapèutica, podem fer diferents presentacions i amb això pot variar la concentració, per tant és diferent que jo em prengui una tintura que està menys concentrada que em prengui un extracte sec, que serà un comprimit, que està molt més concentrat. Per tant, quan parlem de dosis, si jo em prenc un extracte sec, és a dir, em prenc aquella planta en comprimit, estarà molt més concentrada que si m'ho prenc amb una tintura o amb un xarop o em faig una infusió. Per tant, això em farà variar. Per tant, hi ha plantes que si realment les dosis que necessitem són molt altes, a nivell terapèutic, doncs potser només les puc prendre en comprimits, perquè la infusió que m'hauria de fer hauria de ser 3 litres d'infusió al dia, que probablement és inviable que me la begui, no? Llavors és una mica tenir en compte perquè i és molt important quan triem un preparat, doncs saber davant de què estem, si és una tintura, si és un extracte fluid, si és un extracte sec, per poder veure realment la dosis i no estranyar-me si em diuen mira, és que s'ha de prendre 2 comprimits. Doncs realment si està ben estandarditzat i em diuen 2 comprimits és perquè la dosis és aquella, ja pot ser, no? Que a vegades com anem molt prefixats amb les pastilles, no? Que normalment en medicina convencional solem treballar amb 1 o 2 pastilles perquè les dosis ja estan molt calculades, si és una posologia de cada 8 hores, doncs que sigui una pastilla cada 8 hores, màxim 2 pastilles cada 8 hores. Aquí a vegades ens podem trobar que ens diguin 3 pastilles 3 cops al dia i pensem que ens sobredosificarem i no té per què. Si està ben estandarditzat, doncs és probable que la dosi sigui aquella. A títol d'informació, només no entraré dintre de cada preparació, però sí les infusions, perquè és potser el que més utilitzem, així en el dia a dia, a casa. Hi ha algunes premisses a tenir en compte. Idealment no hauríem de barrejar més de 3-4 plantes. És una mica com tot, allò de fer un mejunje o un fico 10 plantes, segurament alguna funcionarà per baixar la pressió o per ajudar-me a dormir, però idealment si jo selecciono les plantes amb l'ús provat pel que jo vull tractar, amb 3-4 plantes n'hauria de tenir suficient, no n'hauria de barrejar més que res també per estalviar interaccions entre elles, per estalviar possibles potenciacions d'efectes, perquè clar, si jo trio diferents plantes amb efecte sedant, doncs l'efecte es va potenciant d'una amb l'altra, llavors puc passar-me d'efecte terapèutic, no? Llavors idealment sempre parlem de 3-4 plantes per això, per tenir un ús més segur. Quan diem de 3 cops al dia, amb infusions generalment les recomanem així, abans d'esmorzar, a mitja tarda i una abans d'anar a dormir. És diferent si jo vull anar a tractar exclusivament alguna cosa, no? Per exemple, si vull tractar un insomni, doncs el que la recomanaré és una horeta i mitja abans d'anar a dormir, no? Llavors, potser si no hi ha una ansietat durant el dia, no fa falta que fem aquella infusió durant el dia, la dono ben bé quan vull anar-ho a tractar i ja està, que seria abans d'anar a dormir. També totes les infusions que siguin laxants és millor prendre-les a la nit, abans d'anar a dormir. Si el que vull és una activitat digestiva, doncs ho donaré amb els menjars o quan tingui aquesta sensació. Ja no seré tan estricta de donar-ho només en una vegada. I això també ve si vull una activitat aperitiva, és a dir, per millorar una digestió, doncs sí que ho donaré abans. És com quan donem un medicament igual, per les digestions sempre diem uns 30 minuts abans dels àpats, doncs aquí faríem el mateix amb la infusió per unes naus, seria ben bé just 30 minutets abans de l'àpat.
Si el que vull és una activitat diurètica, per tant que aquella persona la faré orinar, no li donaré al vespre perquè la faré aixecar durant la nit no sé quantes vegades i no cal. Orinem durant el dia, que és més pràctic, i llavors a la nit doncs ja més, com que al prendre una infusió augmento la ingesta hídrica, doncs clar, val més que ho vagi eliminant durant el dia. Quina dosis o quina quantitat hauria de prendre? Normalment parlem amb culleres i és el que diem, com que tenim un marge terapèutic ampli, generalment no passa res i no hi ha gran variació de si em prenc una cullerada de sopera o una cullerada de postres, no? Però realment sí que quan ho veus una miqueta en pesos, ostres, sí que varia. I també varia molt i hem de tenir en compte què és el que hi estic ficant amb aquella cullerada, perquè és diferent una cullerada d'arrels que pesa que una cullerada de fulla que no pesa tant. I llavors una miqueta perquè veieu la relació entre la cullerada de cafè, la cullerada de postre o la cullerada de sopera. I a nivell de volum veieu que va augmentant de 5 mil·lilitres en 5 mil·lilitres, vull dir que realment la diferència entre una cullerada de cafè i una sopera sí que és, i sobretot el que més varia és això, tenir en compte que les arrels són el que més pesa i la flor seca és el que menys. Llavors, entre fulles seques i les plantes, la planta sencera estan aquí perquè clar, la planta sencera inclou una miqueta de tot, de flors, de fulles i de tija. Però és el que es deia al principi, tampoc cal ser molt estricte, no sé que realment tingui una patologia de base on hagi de controlar molt o estigui prenent una medicació que ara anirem veient, no? Sinó que moltes vegades doncs, bueno, sempre ens quedem en l'entremig o una cullerada de postre i així no ens acabem de passar ni una cosa ni l'altra, tot i que el marge la majoria de vegades és molt ampli, vull dir que no cal que us preocupeu amb això. Llavors, si jo vaig a la farmàcia o a l'herbolisteria, perquè ara aquests productes cada vegada estan, per això hi ha aquest ús, i per això ens ho trobem a la consulta, que realment la gent ho utilitza, perquè és això, va anar a la farmàcia i el mateix receptat i no sé què, li recomanen que es prengui aquestes càpsules de no sé quina planta, també per ajudar-lo a dormir, i a vegades la persona ho compra i si tenen la confiança i t'ho venen a dir, pots verificar aquestes coses. Què és el mínim que hauríem d'exigir amb aquell producte, perquè a més aquí la varietat de preus és molt àmplia moltes vegades i pensem que potser ja tots són el mateix i llavors el més barat ja faig o mira, ni el barat ni el car, em quedo el d'entremig, no? Però sí que és veritat que moltes vegades aquesta diferència de preu, i no dic que el més car sigui el més bo, ni molt menys, perquè a vegades que ens hem entretingut a mirar producte per producte amb els més utilitzats i així, veus que realment no és una qüestió de preu, a vegades és purament una qüestió de màrqueting, però sí que és veritat que si jo tinc 4 nocions, si jo miro aquella caixa i més o menys em compleix això, més indiferent al preu, pot ser un producte completament bo, no? Llavors, com a mínim hauria de dir quin gènere i quina espècie de planta estic comprant. Moltes vegades aquí també es fiquen el cultiu, hi ha plantes, evidentment és millor si comprem una planta que provingui d'un cultiu ecològic, molt respectuós, i moltes vegades si és així ho especifiquen, si no diuen res probablement és que no, però si ho especifiquen és perquè sí que ho és. Llavors és important, a part del nom de la planta, que ens digui la part de la planta, és a dir, la droga vegetal que conté, perquè si jo veig un comprimit de valeriana que fica fulles seques i te'n trobes, o que et fica planta de valeriana, si jo no sé quina quantitat d'arrel té allò, per més planta de valeriana que porti, no em serà terapèutic realment, per aquella ansietat o per aquell insomni que vulgui tractar. Quina quantitat de droga vegetal o l'extracte que han utilitzat, perquè això el que marcarà serà la posologia, és a dir, si em diuen la quantitat de droga que hi ha i jo sé que per cada càpsula hi ha 100 mil·lígrams i la dosi són 300 mil·lígrams, doncs ja sabré que si n'hi ha 100 a cada càpsula me n'he de prendre 300, o el mateix amb una infusió en funció del que porti el sobre, o el xarop, o la tintura, i si m'ho especifiquen bé em podré creure aquella posologia, perquè no ens estem... O sigui, ningú s'estarà a calcular-ho a rajatabla per el que dèiem, perquè tampoc em vindrà de 2 mil·lígrams amunt, 2 mil·lígrams avall, en la majoria de les vegades, però sí que, ostres, si ja veus que ho especifiquen molt bé, probablement és una posologia que ens podem creure. Quin tipus d'extracte és? El mateix que dèiem, és a dir, aquesta droga vegetal, com l'han tractada, si l'han concentrada, si l'han diluïda, si n'han fet una tintura, si n'han fet un xarop, si n'han fet una càpsula amb extracte sec. I moltes vegades també ens especifica això del marcador principi actiu, que és el que us deia,
que són compostos coneguts químicament i que realment són terapèutics, i llavors en base a això ens estandarditzen aquell producte. I quan tu veus una capsa que realment et parla de principi actiu o de marcador, generalment són productes que estan estandarditzats i que la dosi està molt ben regularitzada. Aquí, per exemple, el que us deia, si el que jo vull és anar a comprar valeriana, doncs hauria de trobar el nom popular, l'espècie de valeriana que estan utilitzant, quina part de la planta, en aquest cas hauries de posar que hi ha arrels, perquè si no, no ens serviria, i les diferents presentacions galèniques que em pugui trobar. Puc fer-ne jo una infusió, una decocció, en aquest cas, com que són arrels, seria millor decocció, perquè són més dures, per tant la diferència és el temps d'ebullició i en aquest cas necessito que sigui més llarg perquè és un arrel, si són pols d'arrel, si són extracte sec d'aquestes arrels en càpsules, i llavors la dosi, esclar, variarà, aquí ho veieu, per exemple, si jo vull una infusió, estem parlant d'1 a 3 grams, ja veieu que això amb pastilles, o sigui, variar d'1 gram de paracetamol a 3 és molt, bàsicament si em passo gaire més de 3 puc ser tòxic, no? En canvi aquí ja d'entrada et diuen d'1 a 3 i si passem una mica no passa res, vull dir que veureu que els marges són molt amplis i depèn de la bibliografia que revises encara més, llavors per això us deia que hem de trencar una miqueta amb aquesta por. I llavors si jo és un extracte sec de valeriana, aquí les dosis varien molt perquè clar, l'extracte sec ja hem dit que estava més concentrat que el que era la droga vegetal en si, i llavors he de saber què vull anar a tractar. Normalment ja t'ho diuen, si és per ansietat doncs 3 cops al dia i si és per insomni no cal les altres 2 pastilles perquè si durant el dia estàs bé, doncs les altres 2 preses doncs només cal la presa abans d'anar a dormir. I sempre, i això és important, i després quan parlem un moment de la valeriana ho recalcaré, qualsevol medicació que volem prendre per insomni o qualsevol planta és important prendre-la una estona abans d'anar a dormir. Normalment diem una hora i mitja perquè hi ha un punt que si jo m'ho prenc i em vaig a dormir fins i tot pot ser una mica l'efecte contrari, és a dir, pot donar una certa estimulació i llavors quan em fico al llit encara estic més estimulat i no hi ha manera de dormir. Com que em poso nerviós llavors sí que no puc conciliar el son, no? Llavors és important prendre quan sopem una hora i mitja o una hora abans d'anar a dormir com a mínim i la medicació fa aquest efecte i quan jo me'n vaig al llit realment és quan tinc l'efecte positiu, que és el que estic buscant de més de relaxació. Una altra planta molt coneguda, aquí títol d'exemple només us he ficat 2, tot i que després en veurem més, és l'olivera, que la utilitzem sobretot per temes d'hipertensió i també hauria de trobar això, que em fiquin el nom popular de la planta que estic comprant, que em fiquin l'espècie i la part de la planta, que en aquest cas són les fulles. Si em fiquen tiges o arrels o així, doncs si no són tòxiques em poden acompanyar aquella infusió, però realment no seran terapèutiques. I llavors el mateix, si jo faig una infusió necessito una dosi de fulla, però en canvi si ho faig amb extracte sec, com que està més concentrat, en aquest cas 6 a 1, la dosi és més baixa. Si és en pols encara és més baixa, però llavors ho prenc 3 cops al dia, igual que l'extracte sec 3 cops al dia, i ja veieu que les dosis màximes és quasi el doble, o sigui de 600 a 1.300, vull dir, és quasi el doble, llavors és molt ampli. I també, en aquest cas, l'ús popular de l'oli d'oliva per restrenyiments i com a efecte ecològic. Després ho repassem, això. El que us deia d'ajustar les dosis, això, si partim de que l'adult... Sí, sí. Ah, sí? Vale, perfecte. És que no sabia ni si estava funcionant. Si partim d'un adult sa on tenim una dosi d'1, aquí només és tenir en ment que si el que vull tractar és un nen he d'ajustar aquesta dosi i sempre és reduint-la, i com més petit és el nen, tot i que després veureu que moltes plantes fica que estan contraindicades amb nens, i això moltes vegades és per manca d'estudis científics, no? Aquí llavors sempre trobarem aquell que jo li dono i no li passa res, segurament que no, però com que no hi ha una base científica darrere no ho podem recomanar. I és per manca d'estudis, moltes vegades igual que amb embarassades i amb lactància, ningú estudia per als efectes ètics
del que pugui passar i llavors moltes plantes veureu que estan contraindicades o si llegim el prospecte doncs no es poden utilitzar. Però sí que és veritat que si es poden utilitzar i les utilitzem hem d'ajustar la dosi. Llavors la posologia pels nens és menys, igual que és amb la gent gran. El metabolisme tant dels nens com de la gent gran varia, llavors hem d'ajustar perquè aquella funció hepàtica, renal i de més no se sobrecarregui per la posologia que estiguem donant. Només és tenir-ho present i ja està. Altres precaucions, el que dèiem, ajustar amb els nens la dosi i veure que no estigui contraindicada, que moltes veureu que sí o que senzillament ho descriuen així perquè no hi ha estudis. La sobredosificació existeix, és a dir, allò que això em va bé i me'n vaig prenent, doncs em puc sobredosificar de plantes, encara que parlem d'uns marges terapèutics alts, amplis, i a més el barrejar que dèiem, és a dir, el barrejar diferents plantes amb aquest efecte em pot donar una sobredosificació perquè es potenciïn entre elles. Interacció amb medicaments, molt important, sobretot anticoagulants, el famós Sintrom, perquè quantes vegades et pica la porta, perquè el control del síndrome el fan superbé les infermeres i nosaltres ni ens n'entenem, però moltes vegades et piquen la porta i sempre és, ostres, que aquesta persona estava ben regulada, sempre anava veient cada mes perquè estava ben controlat i ara portem un parell o 3 de mesos que el síndrome balla. Ara a l'estiu és molt freqüent per al consum d'hortalisses perquè la gent que té hort venen els tomàquets i m'afarto de tomàquets i se'n pot descontrolar el síndrome, però sempre hem de preguntar per plantes i això les infermeres són unes cracs perquè ja venen i diuen escolta, pot ser que si es pren infusió de no sé què l'interaccioni i generalment sí. O sigui que no passa res, llavors hem de veure el risc-benefici, és a dir, si realment aquella infusió que s'està prenent li és molt beneficiosa pel que sigui, podem ajustar el síndrome, però clar, el problema és que han de ser molt regulars, és a dir, si em prenc aquella infusió un dia sí, 3 dies no, clar, el síndrome va que balla, llavors és com avaluar-ho i dir, necessitem, bueno, et va bé la infusió, doncs perfecte, o aquells comprimits que t'estàs prenent, perfecte, però llavors hem d'ajustar el síndrome i veure que realment en un parell de mesos la cosa se'ns reguli, perquè si no el risc de sagnat evidentment sobrepassa i molt el benefici que puguem obtenir de qualsevol altra planta o del que sigui, o de qualsevol altre aliment que s'estigui prenent. Per tant, sempre tenir-ho present i són pacients que moltes vegades ja són conscients perquè quan els introdueixen el síndrome ja els hi diuen, però a vegades no pensem en aquella planta o en aquella infusió que m'ha donat la veïna i ostres, és el que ens està descontrolant el síndrome, no? I una altra cosa molt freqüent és els ansiolítics i els antidepressius. És realment, per l'experiència del dia a dia a la consulta, són unes patologies on molta gent va buscar recurs amb les plantes, però nosaltres no ho preguntem i els hi receptem igual aquella benzodiazepina o aquell antidepressiu o el que sigui perquè realment avaluem el que és necessari, no? I per altra banda s'estan prenent la infusió o la planta o això, clar, si realment ho fan a dosis completes, per tant tenim un efecte beneficiós, un efecte ansiolític i a més li sumo la pastilla que li ha receptat o l'antidepressiu en qüestió, és que potser l'hem de manera grogui, és a dir, ens passarem de voltes, llavors és com avaluar què és el que més necessito i en tot cas, ostres, anem introduint tot paulatinament i veiem quin efecte tenim, però a nivell ansiolític es potencien molt, i llavors aquí sí que a vegades ens trobem això, que ens passem de voltes d'efectes i que és que jo vaig grogui i dius, ostres, per el que li he donat tampoc hauria d'anar tan grogui i en canvi és perquè, per altra banda, m'estic prenent allò que ja també em anava bé abans per dormir, però jo no ho he preguntat, li he receptat l'altre i ja hi som. Amb l'augment de sagnat hi ha plantes i no són despreciables el número que interaccionen amb la cascada de coagulació de la sang i llavors jo quan vaig a la visita de preoperatori em pregunten per tots els medicaments però no em pregunten per les plantes que pugui estar consumint. Cada vegada ho pregunten més perquè realment és que és un efecte que existeix però no em pregunten i jo em vaig a operar però jo em vaig prenent el meu gradall cada matí o em vaig fent la infusió de no sé què o em prenc les càpsules i llavors quan és l'hora que el cirurgià fa la intervenció, ostres, aquesta persona que al principi tenia una analítica normal no acaba de coagular. Generalment no va més enllà però sí que ja fiques aquella dificultat a l'hora de la intervenció, llavors tenir-ho en compte i dir-ho com a mínim quan anem al preoperatori o parlar-ho amb el metge de família i en tot cas es retira els dies previs, com que són efectes temporals, normalment quan jo retiro la planta l'efecte desapareix, puc fer la intervenció i en tot cas passat un temps prudencial de postoperatori puc tornar a prendre aquesta planta. Efectes secundaris en tenen, és a dir, moltes vegades
tots expliquem els efectes secundaris que pot tenir una antibiòtica, que pot tenir una pastilla que donem pel que sigui, i en canvi ens estem prenent aquella planta i anem tenint aquell mal d'estómac o aquelles diarrees i pensem que potser és per lo que em va donar el cardiòleg de no sé què o el metge de família per no sé quantos, i potser és la planta que també té aquells efectes secundaris. Llavors és pensar-hi i introduir-les. Bàsicament és que el resum de tot seria pensar a introduir les plantes en tot el que ens pugui passar, és a dir, tant lo positiu com lo negatiu, i llavors avaluar aquests efectes. I a nivell digestiu és important, a nivell de nàusees, de marets, de mal de panxa, i també el que passa que això a nivell clínic és més difícil i moltes vegades és a nivell analític, que trobes alguna alteració hepàtica i tots preguntem per l'alcohol. Vostè pren alcohol? No, vale, ja ens quedem més tranquils, però és vostè pren alcohol i vostè pren alguna planta, perquè hi ha plantes, moltes es metabolitzen a nivell hepàtic i llavors depèn de la sensibilitat hepàtica de cada persona puc tenir o no una alteració. Llavors, si mai a vegades amb alguna analítica us diuen surt el fetge una mica tocat i abans no sortia, moltes vegades no van més enllà i tampoc farem res al respecte, però sí que no està de menys dir, escolta, doncs és veritat, jo m'he començat a prendre una planta per no sé què, doncs mira, potser ho podem mirar i potser hem de reduir la dosis d'aquella planta o senzillament retirar-la per veure si realment és allò, perquè potser no i és una altra cosa, no? També és important pensar quines malalties tinc a l'hora de prendre una planta, i això és molt important amb la insuficiència renal. Hi ha moltes plantes que tenen un efecte diürètic i per tant el que estic fent és treballar més aquests ronyons perquè el que vull és eliminar líquid del cos. En medicina convencional això ho tenim molt clar i ajustem molt els tractaments, tant antiinflamatoris com diürètics com el que sigui per a funció renal, perquè ho veiem a l'analítica, el ronyó està tocat, per tant ajustem això, i en canvi amb les plantes moltes vegades no ho fem i ho hem de tenir en compte, perquè és això, un ronyó tocat, si el faig treballar més del compte, faria que potser progressi aquesta insuficiència renal que d'una altra manera es aniria mantenint. Potser la puc prendre igual, però espaiaré tomes o disminuiré dosis. També el que deia a nivell hepàtic, perquè moltes es metabolitzen a nivell hepàtic, llavors si jo ja tinc un fetge tocat pel que sigui, hi haurà plantes que potser estan contraindicades i altres que no estaran contraindicades però que sí que les he d'ajustar. I també, per exemple, amb asma, i ara veurem algunes plantes de sistema respiratori, i veureu que n'hi ha que com a efecte secundari poden fer un broncoespasme, que és a dir, una contracció del bronqui. Llavors, si jo soc asmàtic, ja vol dir que puc tenir més predisposició a fer broncoespasmes, perquè forma part de la patologia de l'asma, per tant, depèn de quines plantes estaran contraindicades o depèn de quins tafos, no els podré fer perquè pot ser que em sembli que m'obrin però després em tanquin i faig una crisi d'asma. Sobretot a nivell inhalatori, per exemple, molt típic és fer bafos d'eucalipto amb els nens o així, doncs l'eucalipto, si ets asmàtic, està contraindicat perquè com a efecte secundari pot fer un broncoespasme. Llavors tu fas a fi de bé perquè el que vols és obrir i al contrari et tapes. N'hi ha d'altres que no, pots fer bafos d'altres coses, però per exemple amb l'eucaliptus els asmàtics millor que no. Llavors, l'altra cosa també curiosa és les hipersensibilitats o les al·lèrgies, perquè jo, per exemple, puc saber que soc al·lèrgic a l'àpid, per dir alguna cosa, però hi ha moltes plantes que són de la família. I llavors, quan em prengui una planta, ho he de tenir en compte, perquè clar, si jo soc al·lèrgic a alguna planta de la família, quan la toco, probablement si l'ingereixo també puc fer una reacció al·lèrgica o no, puc fer algun efecte secundari més que d'altres persones. Llavors, tenir en compte si tinc una hipersensibilitat o una al·lèrgia diagnosticada o bàsicament no diagnosticada però que per causa-efecte te l'acabes diagnosticant tu mateix, no? I pensar en la planta en concret, però també en les famílies. Aquí sí que un botànic us ho explicaria molt millor, però les famílies de les plantes són molt àmplies. Llavors, a vegades és això, no s'assemblen de res entre elles, però són de la mateixa família i a nivell d'al·lèrgia es poden ser creuades. I llavors pensar en la prasa i la lactància. I el mateix que els nens és el que us deia moltes vegades, és senzillament per manca d'estudis, però davant del dubte no les recomanarem. Dit això, fem una miqueta de resum per sistemes. Sistemes vull dir que ho agafarem sistema respiratori, sistema digestiu, més que res perquè és una manera fàcil de catalogar-les una miqueta i veurem algunes de les plantes més comunes. Com que són trossos del llibre, o sigui, com que està extret del llibre, veureu que són plantes d'aquí del territori, perquè jo vaig començar fent-ho de les plantes del Berguedà, que és on visc,
i que ja venia del treball de batxillerat, no? El que passa és que llavors amb l'editorial ho vam ampliar una miqueta perquè fossin representatives de tot Catalunya, que en realitat la diferència no és gaire, perquè tampoc és que tinguem cap popularitat en concret. Però sí que és veritat que potser podreu sentir plantes d'altres zones que funcionen molt bé per sistema respiratori i dieu, ostres, l'Anna aquí no les ha inclòs, no? O plantes, ara tenim molta medicina exportada, és a dir, moltes plantes que venen d'altres països i que diràs, ostres, Anna, però si el ginseng va superbé per no sé què i aquí no l'has introduït o no sé quina planta, no? I és senzillament per això, perquè la limitació és que sí que he utilitzat plantes d'aquí del territori. I alguna, clar, quan ho fèiem amb el Pol Cardellà, que ell és el botànic, ell el que em va portar aquí és tota la part de botànica que jo no en tenia ni idea, ara alguna cosa descobro gràcies als seus coneixements, és que, clar, em deia, per exemple, la passiflora, no? Anna, però això no és autòcton d'aquí. Jo deia, clar, però és que a nivell de medicina la passiflora quan s'utilitza molt ja ha de ser, no? Llavors teníem una mica de rifirrafe amb això i al final ell va cedir algunes i jo vaig cedir algunes altres. Vull dir que algunes no són purament autòctones d'aquí del territori, però sí que és veritat que les trobem, vull dir que passiflora n'hi ha. I llavors vam fer una miqueta, una estira i arronsa. A nivell de sistema respiratori, ho he englobat molt, perquè per fer-ho així general i no entrar dintre de cada patologia, que això ens podríem allargar aquí un altre taller sencer. Bàsicament, quan parlem de sistema respiratori hi ha 3 patologies on les plantes potser s'utilitzen més o tenen un paper més important. Un és amb les bronquitis, l'altre és la tos, quan xarops de la tos anem a comprar i la majoria, si ho mirem, estan fets de plantes. I l'altre és per la faringitis. Una cosa que podeu fer és quan arribeu a casa, si teniu algun xarop de la tos, segurament que hi trobareu amb alguna planta d'aquestes que parlarem ara. És el que us deia, de cada planta hi ha diferents parts. Bueno, us he ficat la part que s'utilitza, és a dir, la part que és terapèutica, la droga vegetal. Algunes ja i d'altres no, perquè no era transcendental l'acció farmacològica o les indicacions, és a dir, més que res, si només és per sistema respiratori ja no les posava, però sí, perquè clar, les plantes no són... Sí, clar, això també és tot un món, no? Perquè les plantes no només són de sistema respiratori i de sistema digestiu. En medicina convencional sí que moltes vegades tenim fàrmacs que només són per allò, no? Que a vegades com a efectes secundaris podem aprofitar per alguna altra cosa, però generalment, doncs, jo què sé, un antidepressiu és antidepressiu, que sí que després ens pot servir per alguna altra cosa, però serà puntual, no? Clar, les plantes no. La planta que em pot servir per sistema respiratori, el mateix contingut de mucílac que té, em pot servir com a laxant o em pot servir com a alguna afecció de la pell, no? Llavors sí que si alguna planta tenia diferents sistemes, doncs l'intentava especificar-vos els més importants per no anar-la repetint al llarg de tots els sistemes, no? I llavors si hi ha alguna contraindicació que sí que volia recalcar perquè tinguéssiu present, doncs també. Doncs aquí, sistema respiratori, hi ha l'eura, que és molt important. De fet, si busqueu, molts xarops portaran Eridera helix, que és l'espècie, ja ho veureu. Aquí el que és terapèutic són les fulles, i és això, és expectorant i mucolítica i broncodilatadora, per això s'utilitza per bronquitis i per tos, també, perquè moltes vegades la tos també hi ha un component, encara que sigui molt lleu, de broncoespasme i llavors també ens ajuda amb aquest efecte broncodilatador. Sí que és important, hi ha xarops que la barregen i que ven diferents plantes. Ai, perdó. Ui, espera. Ui, sí que em tinc enrere. Aquí ja arribem. Ara ja no? Sí, vale. Però idealment no s'hauria de barrejar amb antitoxígens, és a dir, si em donen un antitoxigen de recepta, diguéssim, al metge, doncs vigilar que després el xarop no porti eura per no barrejar. Si em compro un xarop d'algú per més a més per provar-ho, doncs millor que no porti eura per no barrejar diferents efectes antitoxígens. Llavors hi ha el pi, que també el porten molts xarops de la tos. El pi té diverses parts, és de la típica planta que diverses parts són terapèutiques. El que sí que hem de vigilar del pi és perquè hi ha moltes espècies, moltíssimes. I no totes tenen efectes a nivell respiratori, poden tenir efectes a altres sistemes i llavors és important que ens especifiquin quina espècie de pinus és perquè realment puguem tenir una certesa que sí que té un efecte a nivell respiratori.
també és expectorant hemopolític, però en canvi aquí també és una miqueta antiinflamatori. Llavors, a vegades a nivell d'ús tòpic, amb pomades o cataplasmes o així, es pot utilitzar també per a dolors osteomusculars. Vigilar amb els asmàtics. Hi ha molta gent que és hipersensible o que tenen una certa al·lèrgia al pi, llavors si som al·lèrgics amb el xarop serà exactament el mateix, per tant tenir-ho en compte. I com moltes, el que deia, amb nens per sota de 6 anys, embaràs i lactància estaria contraindicat a nivell teòric, a nivell de bibliografia. Poden fer broncoespasme, també per això vigilar amb els asmes al·lèrgics perquè no se'ns tanquin més, per tant intentar-los evitar i evitar l'ús concomitant amb anticoagulants, antiagregants que al príncep seria l'aspirina i antihipertensius, perquè també té un cert efecte de baixar la pressió. Llavors, quan parlava d'insuficiència renal, després veureu el sistema cardiovascular, una altra cosa que hem de tenir molt en compte és que hi ha plantes que baixen la pressió. Llavors, clar, si jo em prenc l'antihipertensiu en qüestió que m'hagin receptat cada dia rigorosament i un bon dia em prenc una infusió o em prenc una esplanta, pel que sigui, potser no vaig a buscar clarament baixar la pressió, sinó que m'ho han donat pel que sigui, però aquella planta també té un efecte antihipertensiu, se'm sumarà i el que sí que puc notar és que vaig una mica grogui per una baixada de pressió, no? Llavors tenir-ho en compte, si veig que sistemàticament la pressió va baixant, doncs home, que l'antihipertensiu de cop i volta s'hagi tornat molt potent és raro, senzillament serà alguna que estem barrejant amb aquell antihipertensiu que ens està sumant aquell efecte. Altres plantes a nivell del sistema respiratori que utilitzem molt són el malví i la malva, també, veureu que molts xaraps ho porten. Aquí el que utilitzem són les arrels i les fulles dessecades, com que porta mucílac, que ens va molt bé per hidratar tot el que és a nivell de faringitis, de mucosa orofaríngia, també és antitussigen, però també pel mucílac mateix, si protegeix tot el que és la mucosa orofaríngia, també pot anar bé per temes de gastritis, de l'estómac, de mals d'estómac. I llavors també per aquest mucílac em pot ajudar amb cremades, amb llagues de la boca, totes les plantes que porten mucílac ens hem d'imaginar això, com així explicat una mica com una pel·lícula que em fa aquesta protecció, aquesta hidratació d'aquestes mucoses, i llavors tant és que sigui mucosa oral com orofaríngia com gàstrica. Ai, perdoneu, el que sí que és veritat és que totes les plantes que porten, o sigui, totes les plantes que tenen mucílac ens interfereixen amb l'absorció d'altres medicaments, i això és una cosa a tenir en compte, perquè jo em puc estar prenent altres medicaments i estic disminuint aquest efecte si m'ho prenc juntament amb el mucílac. Què he de fer? Separar la presa, però no separar-la mitja hora, separar-la ben bé unes 2-3 hores, la presa de la planta amb la del fàrmac, perquè les dues coses es puguin absorbir, i n'he d'esperar que s'hagi absorbit a nivell gàstric, perquè llavors aquest mucílac no em faci aquesta pel·lícula i per tant no estigui absorbint la pastilla pel tiroides o no estigui absorbint un antibiòtic que m'estic prenent per alguna infecció que tingui. El plantatge també té molt de mucílac, s'utilitzen les fulles. El plantatge el veiem aquí sistema respiratori, però un altre sistema on té molt paper és en sistema digestiu per temes de restrenyiment. I el mateix, com que porta mucílac, doncs he d'espaiar les preses perquè no m'interfereixi. La malva també té molt mucílac, s'utilitzen les flors i les fulles, i el timó és l'altra planta que a nivell respiratori, a nivell de faringitis, a nivell de cavitat oral ens va molt bé per aquest efecte antisèptic que té. També és antiinflamatòria i antioxidant. I vigilar perquè amb dosis elevades, i parlo d'elevades, el timó sí que pot ser hepatotòxic. I una altra cosa que ens pot donar abans de tenir efectes hepàtics, a nivell hepàtic és a nivell de fetge, pot ser que això, com nàusees, vòmits o així, com una certa sobredosificació, i seria perquè realment m'estic passant de dosis de timó. A nivell de cardiovascular, aquí un molt important és l'all. De l'all el que és terapèutic és el bulb. I per què és important a nivell de cardiovascular? Doncs perquè m'ajuda a controlar el colesterol, també m'ajuda amb temes d'hipertensió. Hi ha molta gent que s'ho pren com a preventiu de refredats a l'hivern perquè també té un efecte antisèptic per paràsits intestinals i dolors osteoarticulars. Per tant, ja veieu que també toca diferents sistemes. Vigilar aquí perquè tots hem tingut alguna vegada alguna molèstia intestinal per dosis altes d'all, no tan altes, però que tinguem una certa sensibilitat. I una altra cosa molt important és això,
que amb consums crònics hi ha molta gent que en fa un consum repetitiu cada dia, ens pot alterar la coagulació. I parlava de l'all quan parlava d'intervencions quirúrgiques i és això, o sigui, abans d'una operació és millor retirar l'all per intentar facilitar la feina del cirurgià i garantir que la intervenció vagi bé, que al final és el que volem. Per tant, com que poden interaccionar amb anticoagulants orals, perquè ja hem dit que toca la cascada de la coagulació, com que baixa la pressió, vigilar amb si estic fent un tractament antihipertensiu receptat, amb antiretrovirals, que són els tractaments pel VIH, i llavors també s'han descrit dermatitis, o sigui, irritacions a nivell de la pell, quan fa cataplasmes o així. L'altra planta que parlem a nivell cardiovascular és la borratja. Aquí se'n fa oli de les llavors. Són terapèutiques també les parts aèries i les flors, i ho puc prendre amb olis, amb càpsules. Ajuda a controlar la hipertensió i els nivells de colesterol, una miqueta com l'all, i també s'utilitza en un sistema completament diferent com és el ginecològic, per símptomes premenstruals, de menopàusia i de més, per controlar la simptomatologia sempre, i per eczemes de la pell. I en canvi està contraindicat amb l'embràs. L'arç blanc també és molt important. L'arç blanc també s'utilitza, a part de per cardiovascular, per ansietats. Moltes infusions d'aquestes més relaxants porten a l'arç blanc, l'espino blanco, i també per tos. Llavors, què més? Vigilar, com que té un efecte sedant, si m'estic prenent arç blanc pel que sigui de cardiovascular, però a més m'estic prenent la pastilla per dormir, doncs se'n pot sumar aquest efecte sedant que té. L'olivera, pel que dèiem, per baixar la pressió arterial, també baixa una miqueta el sucre, tot i que mai tractaríem una diabetis amb olivera, senzillament ens pot ajudar a controlar aquell sucre, però no a fer un tractament d'una diabetis ni molt menys. És una mica diurètica, per tant, per retencions, i vigilar, perquè com que té aquest efecte diurètic, el que dèiem, amb insuficiència renal sobretot. De sistema vascular, aquí hi ha les varius, i les hemorroides no deixen de ser unes varius, per tant, hemorroides, varius o insuficiència vascular. Hi ha moltes plantes que ens ajuden amb aquesta sensació de cames pesades, d'ara a l'estiu, aquests mínims edemes i de més. De fet, moltes pomades d'aquestes que comprem a la farmàcia amb aquest efecte relaxant i de fredor, moltes estan fetes de galzeran o de rusc, o de castanyer bord o de xiprer. El xiprer també s'utilitza per les diarrees, i així com a interaccions el castanyer bord amb els anticoagulants. A nivell de sistema digestiu, per diarrees, moltes plantes que tots coneixeu per digestions, les típiques infusions digestives per millorar tota la digestió després d'un àpat copiós, o no tan copiós però que ens faci unes certes molèsties, i moltes plantes que s'utilitzen per problemes hepàtics. Aquí a nivell de digestions i de diarrees, sobretot de diarrees, hi ha la rimònia i el magraner. A nivell de digestions, la camamilla, i la camamilla també s'utilitza molt com té un efecte relaxant, no és un sedant suau, per tant el podeu també trobar amb infusions a la nit, o senzillament si allò que ja em costa pair, a més tinc una mica d'ansietat o d'insomni, doncs mira, la camamilla és una planta que em pot ajudar per les dues coses, i a més si ho sumo a l'efecte relaxant de la infusió, doncs encara més, perquè això tampoc, no sé si ho he dit, però també és important, que moltes vegades pensem en càpsules per tractar, però per exemple la infusió amb temes d'insomni ens van fantàstiques, perquè ja de per se tenen aquest efecte relaxant, llavors no comparis al prendre't una pastilla. Si necessito dosis molt altes, potser sí, però si no, amb la infusió, potser menys dosis, però també tinc aquest efecte que se'n suma a l'efecte relaxant o ansiolític de la planta, l'efecte sedant. El poliol també tenim aquí, que també seria per sistema respiratori, també és diurètic. El fonoll, les infusions de fonoll, que moltes vegades el fonoll a nivell digestiu es barreja amb la regalèssia, perquè la regalèssia es fica moltes infusions per donar-li bon gust. I de la regalèssia només heu de tenir en compte una cosa, que puja la pressió. Per tant, a la gent amb pressió alta, millor que no barregem regalèssia a les infusions, perquè moltes vegades els hipertensos senzillament els hi traiem el cafè, els hi traiem el te, els hi traiem tot i no els hi traiem la regalèssia. I llavors també ens estalviaríem potser de tractar-los si ens corregeix la pressió. La fumària és una altra planta que ens va molt bé per sistema digestiu, per digestions pesades, és colerètica, i les famoses del fetge, el carmarià, la carxofera i el dent de lleó, tots coneixem. La majoria
que interaccionen amb anticoagulants i fàrmacs que es metabolitzen a nivell hepàtic. El sistema genitourinari, aquí són els diurètics, no? Hi ha moltes plantes, allò sembla que té una mica de retenció de líquids, doncs va bé la cua de cavall, va bé l'ortiga, hi ha moltes plantes que van bé per la retenció de líquids, però vigilar aquí, com que són diurètiques, el que dèiem amb la insuficiència renal, que és una patologia que no és gens menyspreable a la població, encara que siguin graus lleus, i si jo vaig forçant aquests ronyons per treure retenció de líquid, doncs potser els faré treballar més del compte, no? I evidentment si tinc la tensió baixa, no alta, baixa, i em donen alguna cosa que és diurètic, doncs encara em baixarà més en picat aquesta pressió. Avanço una miqueta perquè és que si no no us deixaré temps per preguntar res i em faran fora. A nivell de sistema ginecològic, aquí bàsicament també hi ha moltes plantes que us vindran a la memòria per temes de menopausa, per tractar sufocacions, moltes també tenen un efecte sedant perquè un dels símptomes de la menopausa també és aquest insomni, aquesta dificultat per conciliar el son, llavors aquí es barregen plantes de sistema nerviós i sistema ginecològic i per símptomes premenstruals, quan realment notem molt quan ens ha de venir la menstruació, doncs hi ha plantes que ens poden ajudar. Aquí hi ha el llúpol, que el llúpol és el que es fa servir per la cervesa, és el que li dona el gust. La de les dermatitis és ben bé si el recol·lectes tu, però si no, no. I llavors, com que tenen aquest efecte sedant que us deia, vigilar amb els fàrmacs que puguin tenir efectes sedants. La sàlvia és una altra planta que s'utilitza molt per símptomes ginecològics i també és un bon condiment alimentari. Probablement no arribarem a dosis terapèutiques, però sí que si m'agrada el gust i a més m'ajuda amb aquests símptomes, també és una manera d'introduir-la, la sàlvia. Per la pell també s'utilitzen moltíssimes plantes, aquí bàsicament la calèndula i el plantatge que us deia, perquè no sé si haureu sentit parlar del cocimiento de llantén, que moltes vegades es fa quan hi ha naftes d'aquestes que són molt recidivants, que això els oncòlegs, per exemple, amb tractaments de radioteràpia, de cavitat oral i així, ho recepten molt, ve del plantatge, és de les fulles del plantatge. I la calèndula, moltíssimes cremes, sobretot per nens i per adults, estan fetes de calèndula i és perquè té aquest efecte antiinflamatori, cicatritzant, per contusions, va molt bé la calèndula. Per sistema osteoarticular hi ha l'herba de cop, que l'herba de cop, que se'n fa l'oli de cop, també és molt ansiolítica, també s'utilitza per depressions lleus i per temes d'ansietat, i l'àrnica, hi ha moltes pomades, igual que dèiem de la calèndula, hi ha moltes pomades comercialitzades d'àrnica per contractures, per dolors lleus, que ens poden anar bé. Per sistema nerviós, el que dèiem, aquí és on em van picar més el crostó, amb la passiflora, la valeriana, la tilacita és més d'aquí, però que realment hi ha moltes presentacions que les incorporen i que s'ha de tenir en compte. El de la valeriana, que ja hem anat repetint, el de les arrels, perquè el tingueu clar, i sobretot el que dèiem dels efectes ansiolítics de no barrejar. Aquí hi ha una petita part que sí que la passo molt ràpid, perquè potser en altres tallers també ho trobareu, i si no és més fàcil, que el que desenglosava una miqueta són les plantes que hem anat parlant, doncs això, en base a si el que vull són fer infusions anticatarrals, o per digestives, doncs utilitzar les plantes que hem anat dient, vigilar amb la regalèssia. Llavors hi ha el xarop de pinyes d'avet, que també és més conegut i també té aquest efecte antitussigen. La farigola, la ceba, senzillament el de la ceba. Per dolors abdominals ja hem parlat del poliol, de la farigola, la camamilla. Sí, això està al llibre i després he ficat el mail perquè com que tinc la presentació que ja sempre m'enrotllo, doncs ja sé que mai l'acabo, llavors si algú la vol li passo sense cap problema. L'oli de cop també, que aquí hi ha moltíssimes receptes i cada xerrada que vaig algú em diu no perquè això macerar-ho no sé com, no perquè això podries fer només un llibre d'oli de cop jo crec, però aquí n'hi ha una dels que em van ajudar a fer la part de receptari. Infusions relaxants, també barrejant aquestes plantes que hem dit que tenien aquest efecte més relaxant. Alguna no l'hem parlat, com la tarongina, però també té un efecte relaxant i també està descrit, és que si no era impossible. Aquí una miqueta la bibliografia que he utilitzat i sobretot a nivell de webs, hi ha webs que estan molt i molt bé i que tot això està molt regularitzat. Hi ha la fitoteràpia.net, que sí que és de registre, però la quota anual és molt baixa, no sé si eren 30 euros a l'any,
i realment està tot molt ben bibliografiat amb les monografies europees d'estudis que ho avalen i et posa les dosis, els efectes secundaris, les contraindicacions i realment és una eina molt útil a la consulta o en el dia a dia per tenir una informació verídica. Ja està, de fet ja acabo, si voleu fer preguntes. Bueno, aquest és el meu mail, que si algú em dieu qui sou i llavors jo us passo la presentació sense cap problema.